El Petit Celler us ofereix aquest espai. Thought I'd do it anyway, 'cause there's nothing left for us to say. Continuem a la Tribu de Catalunya Ràdio, com dèiem, passem del menjar al beure, perquè aquesta temporada també torna el Petit Celler de la Tribu amb en Sebastià Lozano. Com estem, Sebastià? Bona tarda, molt Com bé. ha anat això? Amb moltes ganes. Home, perdona, però l'any passat ja era complicat per mi, que sóc una persona que no n'entén de vins, amb una copa normal. O sigui, avui m'has posat aquí una copa negra, fosca, no veig res del que hi ha dins. Sí, no, és una copa especial per tastos, per concursos, perquè no es pot veure el que hi ha dintre i, per tant, no veus ni color, ni tens cap pista. Ah, com quan juguem visual. amb els amics que poses paper de plata a l'ampolla, no? Més Una mica més sofisticat. Sí, més pijo, Molt bé. No has vingut sol? He portat un company avui, en Jofre Tarrida, és un company de professió, un gran professional, que per mi és un honor que ens acompanyi avui perquè en Jofre va guanyar el concurs del Nas d'Or, un concurs molt important, aquesta edició 2013, i li he demanat si ens podia acompanyar i tenim l'honor de tenir-lo aquí. Doncs Jofre, benvingut a la Tribu. Molt bona tarda. L'oloreta de l'estudi, que... Home, es nota coses electròniques. Que ordinador. De veritat? Sí. Ah, mira, pensava que anava a dir, un tònicat, això ja suat. Aquí dins, aquells aquí ja fot una poder suat. No, notes coses... Però quina olor fan les coses electròniques? Sobretot es nota molt el que és la calor i els components electrònics que porten dintre els microchips i tot això. Però clar, o sigui, ser tu no és fàcil. Ser tu no. Perquè hi ha llocs que són molt complicats olfactivament. Una perfumeria. Una perfumeria, per exemple, et deus tornar com boig. Sí, la veritat que sí. No, és veritat, nosaltres que, mira, no ho notem, però ell aquí ha notat olor d'electrònica, vull no t'ho perdis. Clar, per alguna cosa és el Nas d'Or 2013, Correcte. no? Escolta, ser Nas d'Or 2013, què vol dir? O sigui, això vol dir que has estat la persona que millor ha fet què? He sigut la persona que ha esverinat 5 productes amb una copa negra com la que tenim aquí sobre la taula. D'entre 400 persones que van participar de diferents ciutats d'Espanya, i on a la gran final vam quedar 70, i d'aquests 70 van sortir 5 finalistes, i d'aquests 5 finalistes jo vaig quedar el primer. I perquè jo ho entengui, té molt mèrit el que has sabut fer. O sigui, m'has dit que has sabut identificar 5 ingredients. Sí, 5 líquids alcohòlics de qualsevol part del món. Recordes quins eren? Sí. Me'ls pots dir? Bé, jo em quedaré una mica igual, però és per saber de què estem parlant. El primer era un xampany francès, el segon era un vi grec, un Rencia, el tercer era un vi negre, Piedro Picudo, Criança, el quart era un Palo Cortado de Jerez i el cinquè era un Calvados de França. O sigui, tu sabies el nom i no sé quantes coses més, perquè no sé on acabava una cosa i on començava l'altra. A veure, ben era el que era agafar i identificar un màxim possible aquell producte. Val, No intentar calia dir- definir-lo al màxim. Exacte. D'acord. Per exemple, jo el Calvados el vaig endevinar tot. Però el xampany francès, pel que m'ha semblat, hi havia alguna cosa que no. Allà vaig posar un vi fermentat blanc, en barrica, però les notes de cada estan molt ben fetes. I això et donen punts. Ostres, és Tatiana, al·lucinant. tot amb copa negra i només pel nas. No veia el color, no podia tastar, perquè no es pot tastar. Ah, no es pot No es tastar. pot tastar. És el Només nas, és el nas olorant va definir cada producte el que era, per exemple el Calvados, que va dir que la va encertar, i si a ell li sembla que és un Calvados, i va fer la nota de tast, de com era i tal, només amb les notes olfactives. I què has estudiat tu per saber tot això? Bueno, jo Molts anys de veure, No, a part d'això tinc una botiga des de l'any 24 al Prat de Llobregat, que es diu Calpera Tarrida, i realment jo he nascut allà... De vins, és de vins? Sí, de vins. D'acord. No, no, que té una botiga de sabates. No. Que bueno, que també hi ha moltes olors, Hi ha moltes olors, és veritat. De vins, i vulguis o no vulguis, sempre de petitita corrent entre botes de vi, entre botelles... Perdona, i d'això surt el Nas d'Or 2013? D'haver-ho viscut? No, a part porto més de 22 anys catant. Ah, d'acord. Ah, d'acord. I en les cates també es fa... Vull dir, també hi ha una part que és només nasal. Bueno, saps que és la visual, olfactiu, gustatiu, no? I, bueno, doncs s'ha d'entrenar tot, i el nas, saps que els tastadors l'hem de tenir molt ben entrenat, i aquest concurs Nas d'Or, doncs, ens posa a prova només amb el tema olfactiu, no? Que és una part important del tast.
I això demostra la grandesa de guanyar aquest concurs amb més de 400 professionals que es van presentar de tota Espanya, que es fan diferents semifinals a diferents ciutats. Què és més sensible, el gust o l'olfacte? L'olfacte. Ah, sí? És molt fàcil. Quan estem molt refredats del nas, quan mengem un producte o un líquid o un aliment, no notem que És veritat, diem, no tinc gust. I és pel nas, És pel això, nas. Perquè quan prenem un vi, els que no en sabem gaire, ens hi recreem una mica a la boca, perquè ens fan olor a allò i dius, bueno, sí, fa olor a vi, no ho sé, hi ha alguna nota que potser sí, no, però en canvi, el gust que estem notant a la boca també està influït pel nas, és això, Correcte. Molt bé. Els aromes retronasals, quan tenim el vi a la boca, per la retronasal, ens venen tots els aromes del nas. Perdoneu, a mi m'està fent una mica de por que hi hagi aquí una ampolla amb aquell paper de plata que jo deia fa un moment, paper d'alumini, perdó, que jo deia fa un moment. Totes les fosques. Aquí hem portat un vi i posem a prova amb aquest senyor, Anava a aquest dir, gran perquè jo tinc la professional, copa negra, però a mi no em posava a prova amb res. amb la copa negra, que no sap què hi ha, i si a tu et sembla bé, doncs farem la final del Nas d'Or. Aquí, Va. el senyor Jofre, que ens digui què olora aquí, aviam si ens encerta el vi No ho de la saps, setmana. Oi que no ho saps? No en tinc ni idea. Vale. És una trampa que m'han fet el Ah, ja Sebastià. està servit, tu, eh? Sí. Ah, jo també. Tots estem servits. Servida? Ah, sí. Només olorem, ja veu que el color ens veu. Ara estan tots posant el nas dins la copa. El nas el té petit, aquest home, eh? Mira, deixa't, és igual. A vegades les coses El nas petites d'or, funcionen diries millor que que- les coses grosses. A veure, aquí tenim unes notes de fruita que va tirant cap a uns tocs de mora, frambuesa. Després també ve uns tocs balsàmics. De què, perdona? Balsàmics. Balsàmics. Alguna nota vainilla. Vainilles. També notes herbàcies. Sí que té coses, aquest vi. Oi, espera't. Aquest podria estar mitja hora aquí només amb el nas, eh? Sí, acabem al 7, però tu és dient un parell més. Aviam, què més hi ha aquí? Notes de criança, fusta, Sí, Fusta, també. torrats. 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 Bordeu. Això, algú sap la resposta? Perquè, clar, estem aquí... Jo diria que és francesa. ell. És francesa, la fusta? Sí, Ah, sí? La pels, fusta és tocs, francesa. pels tocs de vainilla que em toca. Ui. Fustaneta, aquests tofis. També té algunes notes de pebre negre. Us deu haver caigut. Especiats. Que no us hagués caigut el... Bé, Sebastià, diguem Sí. que tu saps la resposta o alguna cosa. Jo sóc l'únic que la sé, però Jofre, Ara ens no pots facis el xulo, dir tampoc, què és? Home, però si ho està endevinant. No, però ara que ens digui quin vi és, si creu, quina zona, quina... Ah, també. Quina varietat, Clar. quin any... No, l'anyada no ens ho pot En dir perquè Jofre no ha ho fet, ara ha fet... Quan diu, A veure, va. A veure... Aventurat, Jofre, no quedaràs és malament. una pregunta bastant complicada. A veure, el nom del vi no el sé. Això ja de per si és molt complicat saber-ho. Sí. Els tipus de varietat que pot tindre, jo noto una garnatxa negra, amb tocs molt càlids. La pebre negra aquella podria ser que tingués algú de Cabernet Sauvignon. Sí, senyor. Per tant, creus que és un vi negre, Jofre? Sí, totalment, vi negre. Perquè la fusta també, fruita vermella, fusta... Aquests senyors què opinen? Bueno, Vi negre, vi blanc... Jo pensava que era vi negre. És un criança negra del Priorat, això. Hòstia, tu... Molt bé. Hòstia, tu... Jo em tirava cap a Tarragona, Terra Alta. Jo foto Em d'un tiro. garnatxa Carinyanya Priorat Criança 2010. Però tu no ho has fet tot? No has resist tot, per Ho si un he cas? apuntat aquí per si de cas. A veure, què, l'ha encertat o no? Mira, te l'ensenyo. Bellmunt, Mas d'Angil, Ep. Priorat. Això és biodinàmic. Si és biodinàmic, molt bé. Sí, senyor. S'ha costat, s'ha Sí, costat. sí, però molt, estàvem molt. intentant que Però el molt. Nas d'Or fos qui contestés les preguntes. Sí, A veure si ens en sortim. en tenim un d'altre, de Sí. Nas d'Or. Home, podria participar l'any que ve, eh? Bueno, Ah, doncs ho mira, proposarem. això tot un any, doncs n'han dut alt, sí, home, Ja sí. el tornareu. Nas d'Or, i Ja el tant. tornareu. Però del que ha dit el Jofre, suposo Tot. que ho ha encertat tot, no? Tot, Va, evidentment. Al·lucinant. Eh? Tu les deus passar també maldades en els restaurants. Si saps allò que fan, treuen el tap i ell ja diu, ui, només de treure el tap, eh? Abans que li deixi olorar. Bueno, Ja t'ho pots emportar, aquest. una mica de tot, una mica de tot. Nosaltres avui també estem demanant, evidentment, en els nostres oients que hi diguin la seva sobre vi. Avui el que preguntàvem era si criança o si reserva. I els nostres oients doncs, han contestat a través del Facebook, a través del Twitter. Què diuen? De moment guanya el criança.
per força tant per cent. Per exemple, a la Pilar diu ara a l'estiu m'agrada més un criança ben fresc i amb un color tan llampant. A l'hivern ella, però, prefereix els reserves. Però molts dels nostres oients sempre prefereixen criança. Els és igual, sigui estiu o hivern. La Sílvia Martos, per exemple, diu són vins molt diferents, però bons els dos. Jo, si he d'escollir, criança sempre. La Rosa, per exemple, simplement ens contesta criança. No s'esforça ni a explicar-nos el per què. O el Manel, per mi un criança, però m'agradarà escoltar la secció per saber exactament les diferències. Doncs mira, precisament això és el que ens pot explicar en Sebastià, la diferència entre el criança, el reserva i el gran reserva. Això també ho farem, sempre aquesta mena d'ABC sobre el món dels vins, perquè anem acumulant una miqueta de coneixement els que no el tenim, bàsicament. Perfecte. A veure, la criança, per exemple, el criança com és? Mira, això sobretot no és per tot Espanya igual, perquè això es passa a Espanya però no fora, i bàsicament parlaríem de Rioja i Ribera del Duero. Vale? La classificació de criança, reserva i gran reserva bàsicament és pel temps de criança amb barrica. La criança vol dir que el vi s'està a dintre d'una bota de 225-300 litros fent criança i adquireix uns aromes complexes i després també quan el fiquem a l'ampolla, després d'aquest pas per bota, el fiquem a l'ampolla, també és obligat que es quedin a la bodega reposant un cert temps. Per tant, criança, 24 mesos entre bota i ampolla, dels quals, d'aquests 24, mínim 6 mesos són en barrica. Reserva, 36 mesos entre bota i ampolla, dels quals un mínim de 12 mesos ha de passar en barrica. I el gran reserva té que estar 60 mesos entre bota i ampolla, dels quals 18 se'ls passarà a la criança en barrica. Per què es fa això? Això es fa per, primera, complexitat del vi i segona, vi de guarda. Per exemple, un criança que ha estat 24 mesos entre ampolla i barrica, dels quals pugui haver estat un any en barrica, no el podem guardar 20 anys. A vegades hi ha gent que em diu, escolta'm, tinc un criança del 82 que va ser una anyada fantàstica i no el guardis. Total, perquè això... T'anava a dir això, no? Un gran reserva sembla que sigui sempre més bo que un criança. Per norma ho és. Primera, el vi, el raïm, és seleccionat ja per quan és criança, és reserva o és gran reserva. Perquè són matisos diferents. Amb un criança trobarem més aromes de fruita. Hi ha gent que li agrada més l'aroma de fruita. Sempre? Sí, hi ha gent que li agrada més l'aroma terciari de la criança, de tenir més fusta, per tant aniràs amb un gran reserva. Vale? Per tant, és molt important que sapigueu que el criança, un cop partim de l'anyada que sigui, ens pot aguantar 8-10 anys. Més no. Que volem guardar més temps, hem de comprar reserves o grans reserves. D'acord. Rioja Ribera, el Priorat, per exemple, no funciona així. No veureu contra les etiquetes que posa criança, reserva. Molt bé, doncs això és la pregunta que farem la setmana que ve per veure si us ha quedat clar. Perquè si no... Tenim dos sortejos. Tenim dos sortejos. Del Petit Celler, un número de l'1 al 14, un tas de vins per a dues persones al Petit Celler. El 6. El 6. A veure, Rosa Junquer Puig. Fantàstic. I ara el vida rural. Exacte, una cistella de productes Capravo avui. Va, número? De l'1 al 198. Un altre. El 70. Marlene de Arcos. Doncs la Marlene guanya. Fins demà, que vagi bé! Adéu. Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.